Com és tradició, ja l'Esbart Olot hi durà la primera setmana de maig, el que fem és presentar les danses que durant tots els mesos anteriors hem estat treballant. Aquest any l'espectacle es diu d'aquí i d'allà, i el que volem és que sigui també dos tipus d'espectacle en dansa tradicional catalana molt diferent. La primera part, el que farem seran danses tradicionals, dels coreògrafs que seria de l'Albert Sanz, que seria del Salvador Melo, i són totes les danses que potser ja el públic que tenim, ja, els seguidors ja ens han vist, i la segona part són danses de nova creació. Li vam proposar un coreògraf que es diu Jordi Rubia, director de l'Esbart de Rubí, i que ens fes dues danses de cançons tradicionals d'Olot. També vam mig enganyar el grup de la Greda Street Band, que suposo que com tots coneixeu és un grup d'aquí a Olot que toca cançons tradicionals. Voleu de Torrent? El Fred de Tres. Vale? Voleu de Torrent? Ara Bassols, ara Buc, Sílvia, Marc, Jordi i Lluís. Perquè... I vam agafar dues cançons seves i el que hem fet és posar-la en coreografia, és a dir, ballarem les cançons tradicionals que es cantaven abans aquí a les tavernes, esperem, i nosaltres hi hem posat tot el nostre amor perquè sigui un espectacle digne i perquè aquestes dues danses també tinguin cara i ulls i es puguin portar al teatre com a escena de dansa, i vaja, a nosaltres ens fa molta il·lusió que ens vingueu a veure. El dia 4 de maig a les 8 del vespre. És un espectacle gratuït, només cal que aneu a la taquilla del teatre i aconseguiu la vostra entrada. Doncs jo com a ballador, la meva experiència pel que fa a la preparació de l'espectacle és bàsicament disposant a cada assaig que toqui, cada divendres i cada dissabte, i intentar treballar al màxim, que és el que fem, no? Quedem cada setmana, ens hi estem unes 4 hores com a màxim i anem assajant tot el repertori contínuament. Intentem variar les danses que fem durant el dia, o sigui, que no sigui fer tota l'estona la mateixa dansa, sinó intentar portar el repertori més o menys per igual, anar avançant de mica en mica. Home, a mi les coreografies que m'agraden més són les jotes, perquè són les més animades i les que tenen més trempera, no? També hi ha els balls plans i aquestes coses més senyorials, però prefereixo saltar una estona, no? Amb l'escola de dansa el que hem preparat és un espectacle que es diu Juguem, que representa, bé, com diu el títol, és un joc, no? Similar al joc de l'oca, hem preparat unes projeccions on hi ha un taulell, el que passa és que a diferència de l'oca només juga un jugador, per no fomentar la competitivitat i aquestes coses. Llavors, l'objectiu de l'espectacle seria arribar a la casella del final, no? Tampoc hi ha cap premi, és ben bé... representa per passar l'estona i gaudir tots junts, no? Llavors hi ha un dau, el qual els nens van pitjant, i hi ha una peça que es va movent per aquest taulell, i en funció de la casella on caigui, representa que és una zona diferent de Catalunya, i llavors hi ha una dansa relacionada amb aquesta zona, no? I els nens el que han d'anar fent és anar tirant el dau, aniran caient en diferents regions, de cada regió faran la dansa que pertoqui fins a arribar al final. L'espectacle aquest el farem el diumenge 5 de maig al Teatre Principal a les 7 de la tarda. Abans d'això, però, hi haurà actuació dels Bastoners i Grellers d'Olot davant del Teatre Principal al carrer. Després, per preparar l'espectacle, el que hem fet és, bé, de manera similar a l'Esbart, no? Anar treballant les danses mica en mica amb els nens, tenint en compte que els nens necessiten potser una mica més de paciència i anar estar-los un xic més a sobre, no? I intentar, en la mesura del possible, que aprenguin la tècnica de la dansa de la manera més adequada, però alhora que no se'ls faci gaire carregós, no? I intentar alhora portar un assaig que sigui més dinàmic, més divertit.
Bueno, vam triar aquest tipus d'espectacle perquè era molt més dinàmic i vam pensar que podia agradar més i fer que els nens s'ho passessin més bé ballant, que és el que realment interessa, no que sigui la dansa com una obligació, sinó que sigui unes hores que venen aquí, que venen els divendres i els dimecres de la tarda, que siguin unes hores per passar-s'ho bé, no simplement fent un esport que és molt habitual, sinó és un esport que poder és menys conegut com és la dansa. Creiem que una activitat així és poc coneguda i que de vegades costa més començar i per fomentar-ho creiem que és interessant. Jo crec que hi ha dues parts fonamentals, que una és la tècnica, que vulguis o no, de manera que la vulguis, encara que la vulguis fer divertida, vulguis o no, sempre és complicat perquè és treballar, treballar i repetir moltes vegades un pas fins que no surt. I aquesta part és veritat que és la més, poder no la més complicada, però sí la més pesada. I llavors hi ha l'altra part, que és la part de més la coreografia i d'inventar els balls, que també intentem que els nens siguin els nens que inventen aquestes coreografies i que aquestes és les que realment s'ho passen bé, perquè són ells els que creen la dansa. Bueno, és molt curiós i molt interessant és veure sobretot el dia de la presentació, perquè els veus amb ells que estan molt i molt nerviosos i bueno, veus que realment s'ho estan agafant molt en sèrio i que els interessa a ells fer-ho bé, que realment els agrada. I quan acaben, tots, bueno, tots estan realment molt contents perquè sempre acaba sortint bé i realment els seus somriures valen molt. Aquest any el que hem fet és introduir un grup de música perquè ens toqui en viu les peces, així no hem d'anar amb un enregistrament en CD i dona un toc de qualitat més a l'espectacle i queda tot amb un to més càlid que no pas si fos amb un CD, que queda bastant més fred. Així es podem veure alhora els músics com toquen i els nens com ballen.